Avui hem vingut al Bar Petit Tàrraco, al carrer Baró de les Quatre Torres de Tarragona, per buscar una altra cara del món de l'esport. Avui l'altra cara és un psicòleg esportiu. Ens acompanya en Vicent Raluy. Ell, entre altres coses, va ser, per exemple, entrenador d'hoquei patins de l'equip de Vilaseca, però ell és psicòleg esportiu. Com estàs? Benvingut. Molt bé. Escolta'm, primer, important, els psicòlegs esportius, Vicent, esteu mal vistos al món de l'esport? Home, jo diria que estem poc vistos. Sobretot poc vistos. Sobretot poc vistos. Ara ens ho explica això, perquè si voleu saber tot el que ens ha dit en Vicent Raluy de la psicologia de l'esport, però atenció també del nàstic i de la promoció d'ascens que ha de jugar al Gimnàstic de Tarragona, escolteu l'entrevista amb el Vicent a la pàgina web de Ràdio Ciutat de Tarragona, rctgn.cat, o si no també mitjançant l'aplicació per dispositius mòbils.